No sé si potser hi ha algun problema tècnic. És que la veig però no la sento. Potser els tècnics hi poden fer alguna cosa. Estem parlant. És que la veig però no la sento. Jo també. Em sentiu ara? Sí? Mm, ara sí, ara sí. Eh, Bé, doncs estava donant la benvinguda a tothom a aquesta sessió inaugural d'aquestes converses en el marc de la iniciativa Time Use Initiative per una societat sana, una iniciativa partida de Barcelona, una perspectiva internacional. És un honor i un plaer presidir aquesta sessió inaugural amb 2 convidats, Honoré i Judy Wajcman, que són 2 especialistes coneguts arreu del món sobre aquest tema. El tema d'avui és molt actual, ara que l'acceleració i la velocitat semblen haver-se convertit en la característica de la vida social, fins i tot en aquesta època de pandèmia i de confinaments. Estem desitjant, per tant, escoltar-vos i escoltar la vostra conversa. Per als que ens escolten i que no us coneixeu, que no us coneguin gaire, us voldria presentar breument. Tenim l'honor de comptar amb la presència de Honoré, un periodista molt conegut, un dels grans promotors del moviment Slow i un autor molt prolífic, conegut especialment pel seu llibre In Praise of Slow, Lloança de la lentitud, també s'ha traduït al castellà. També tenim Judy Wajcman, catedràtica Anthony Giddens a la London School of Economics i també part de la iniciativa Oxford, que ha estudiat i ha escrit molt sobre la relació entre el temps, la tecnologia i el treball. Fa més de 30 anys que ho fa. I no només és autora de 2 llibres molt importants sobre l'ús del temps, un Quest for Time, la cerca del temps, l'acceleració en l'època del capitalisme digital, i després també té un altre llibre més recent, que és La sociologia de les velocitats. Per tal de començar la conversa us voldria preguntar per la importància del temps. Per què cal replantejar-nos el temps? Per què hem de tractar aquest tema avui dia? Judy, vols començar tu? Bé, hi ha 3 coses que voldria dir per emmarcar la conversa. Com a sociòloga, a mi m'interessa molt la manera com la cultura, la història i les institucions socials configuren l'experiència individual i col·lectiva del temps. Els darrers anys m'he interessat molt per la manera com la perspectiva dominant del temps s'ha imposat. És a dir, pensem en el temps de manera lineal, quantitativa i instrumental. Veiem el temps com un recurs que cal optimitzar, que cal aprofitar al màxim. Hem de ser eficients, és la idea, amb el temps. I això sempre em fa pensar en Max Weber, el famós sociòleg, que deia que perdre el temps era el pitjor dels pecats. És a dir, hi ha com una mena de valor moral que s'atribueix a l'ús eficient del temps. I és un problema moral i un problema cultural, el fet que pensem en el concepte de perdre el temps, malbaratar el temps. He escrit molt sobre la tecnologia, que serà el segon punt, com la tecnologia ha exacerbat aquesta situació i ha fet canviar les expectatives d'acceleració, de fer les coses de pressa i com això ha alimentat l'experiència que tenim d'anar sempre curts de temps, pobresa i escassedat de temps. En el meu llibre el que he intentat fer és deixar clar que, al meu parer, no és la tecnologia com a tal la que causa aquesta situació, que penso que és una actitud tècnica, no, una actitud
cultural i moral que les tecnologies només acceleren en tot cas. Després ja en parlarem d'això. I abans de cedir la paraula al Carl, hi ha una tercera cosa que voldria dir sobre aquestes converses sobre el temps. És molt important no generalitzar, molt important tenir en compte que hi ha grups diferents de persones que experimenten, que viuen el temps de manera diferent, que la relació amb el temps també té molt a veure amb els recursos i el poder que tenen les persones. I el meu argument seria que accedir a temps que pots controlar, que pots passar amb els teus amics, parents, el que sigui, el que es considera de temps de qualitat, avui dia s'hauria de considerar part de la ciutadania, part de la justícia social. De la mateixa manera que considerem que una renda digna forma part d'una vida digna, doncs també un control digne del temps forma part de la qualitat de vida i de la ciutadania. Té la paraula el Carles. Gràcies, Judy. I jo vull fer-me ressò del que ha dit la Judy i el meu treball contempla el temps des de la mateixa òptica i amb les mateixes conclusions. És aquesta relació lineal amb el temps ens crea una relació molt neuròtica amb el temps. Una altra cosa, dues coses que voldria dir. El corol·lari de tot això, que ja ha comentat la Judy, és d'entrada la velocitat, la compulsió, el terror moral de no aprofitar al màxim el temps ens comporta una acceleració, que potser és la nota clau, sobretot des de l'inici de l'era industrial, però una cosa augmentada encara més des d'aquesta època digital. En tot cas, la idea és que com més de pressa millor, sempre. Des del principi de l'era industrial, això es contempla des del punt de vista dels diners, de la velocitat. Benjamin Franklin va dir, i és un fet conegut, que el temps és or. I aleshores, aquesta connexió de que la velocitat és temps i són diners, doncs, per mi el que això vol dir és que la idea que fer les coses de manera ràpida és la millor manera de fer-les, se'ns ha ficat a tots els aspectes de la vida. Fer-ho de pressa importa facis el que facis. No gaire lluny d'on estic hi ha un gimnàs que fins i tot imparteix speed yoga, o sigui, ioga a tota velocitat. A mi em semblava un concepte ridícul fins que una amistat meva dels Estats Units va anar a un funeral d'aquests que no surts del cotxe, funeral, però sense sortir del cotxe. T'acomiades d'un ésser estimat des del cotxe. Molt ràpid, però vols dir que això és un funeral? És a dir, el tema és, què passa amb el temps? El el que estem fent amb el temps és el que ens van dir els futuristes a principis del segle XXI. Ens parlaven, d'una d'una bellesa transcendental que s'havia creat, la bellesa de la velocitat, i això és el que ens està passant, això és el que estem fent, venerar la velocitat. Aleshores, no només el temps s'ha fet lineal, sinó que a més s'ha aplanat. Si pensem en la Bíblia, per exemple, mm, hi ha un temps per tot, hi ha un temps per cada finalitat sota els cels, l'Eclesiastès. O també el Cervantes, no, Cervantes, no son todos los tiempos unos. En el passat hi havia la idea que hi havia un temps per treballar i un temps per descansar, un temps per menjar, un temps per dormir, un temps per estimar i un temps per riure. En el món actual, el món obsedit amb la velocitat, hi ha un sol temps i s'espera de tu que ho facis tot el sant dia. És a dir, és el dia de l'esmorzar 24 hores al dia, de poder comprar de dia i de nit, sense proteccions, sense barreres, sense cap mena de compartimentació. I això és el que alimenta el concepte que no tenim prou temps, quan de temps n'hi ha tant avui dia com fa 400 anys. El dia té 24 hores, el tema és com el vivim, que ha canviat radicalment en l'època actual. Molt interessant, Carl.
I crec que tots dos heu treballat amb la idea que la velocitat està intrínsecament vinculada a la idea de modernitat. Si tornem a la història, podem contemplar altres moments de la història en què l'acceleració ha estat una característica definitòria, l'invent del telègraf, la metròpoli actual, l'electricitat. Aleshores, encara que tinguem totes aquestes dades objectives que ens indiquen que aquesta acceleració no, no és una acceleració sense precedents, com és que ho percebem així? Com és que tenim aquesta sensació tan intensa de velocitat i d'acceleració? Què necessiteu en aquest moment actual? Bé, si puc intervenir-hi, penso que les tecnologies digitals hi tenen un paper molt important. Justament aquesta setmana a classe parlem d'unes tecnologies de tracking, de seguiment. La veritat és que a mi em semblava com una brometa fa uns anys i m'he adonat ara que tinc molts alumnes que estan fent servir tot de programes d'aquest tipus, per controlar, comptabilitzar el que fan amb el seu temps, les passes que fan, les calories que mengen. És a dir, està clar que aquestes tecnologies clarament ens han colonitzat el temps i l'espai d'una manera que potser sí que és singular. Si de cas després potser acabarem parlant del fet que s'esborra, s'esvaeix la barrera entre l'horari laboral i el familiar. És a dir, això és una cosa que ha passat, que ja vaig començar a descriure fa temps, però ara hi ha moltes persones que estan treballant des de casa, l'espai físic que sí que estava diferenciat. Aleshores hi ha cada cop més fusió, cosa que dificulta, és a dir, aquestes tecnologies dificulten la distinció, la separació entre diferents activitats i així, no podem tenir ritmes diferents amb diferents activitats quan totes aquestes tecnologies van com tan ràpid com les podem fer anar. És a dir, i a més estem instal·lant fibra cada cop millor perquè encara vagi més i més de pressa. Estem pagant molt pel privilegi de poder accelerar i la tecnologia, de fet, el que ha fet és incrementar les expectatives. I per tant, la nostra percepció del que és ràpid o no també s'està accelerant. Hi ha una altra cosa, la tecnologia forma part de l'equació, sí, i aquí coincideixo amb el que deia abans la Judy. Jo el que penso és que la tecnologia com a tal és neutra. El que passa és que tot està en la manera com l'utilitzes. El problema és que no l'estem utilitzant bé, l'estem utilitzant d'una manera negativa. Però a part d'això, ha passat una altra cosa en potser des de la Segona Guerra Mundial o potser en els darrers, posem 30 anys, amb el turboconsumisme, el món s'ha convertit en un enorme bufet, eh, lliure de coses per menjar, per viure, per experimentar. I per això hi ha una expressió en anglès que és FOMO, que és fear of missing out, és la por de perdre's alguna cosa, I és que no cal ni obrir la porta, amb obrir l'ordinador, tindràs tot un seguit de coses molt temptadores. Hi ha la sensació de possibilitats il·limitades. Nada, és a dir, que no sabem aturar-nos. No volem sentir-nos aclaparats per tot això. És el que passa amb el menjar. Estem acostumats a viure en un món d'escassedat i de cop i volta arribem a un món on hi ha aquesta superturboabundància i no sabem aturar-nos de menjar. I és per això que l'obesitat ha augmentat tant. Crec que hi ha un paral·lelisme, fins i tot amb les comunicacions socials, les xarxes socials. Som animals socials, creem aquestes relacions socials. Per tant, aquest senyalet que et diu que a algú li ha agradat el que tu has publicat, doncs és gairebé com fumar crack o com cocaïna. És a dir, estem fets d'una època en què vivíem en un poblet medieval o a l'Àfrica subsahariana i ara això no t'arriba de tant en tant, sinó constantment.
hem de trobar-hi la manera de reaccionar. Jo estic totalment d'acord amb el que deies. De fet, hi ha un punt, com a experta en aquesta part de tecnologies, en què discrepo. No és neutra la tecnologia. Gran part de la meva feina se centra en qui dissenya la tecnologia, qui pren decisions sobre aquesta tecnologia i també doncs, quins valors porten integrats. És a dir, que veiem un vídeo i automàticament ens en surt un altre. Tot aquest debat sobre l'addicció digital, la paraula addicció jo la veig una mica problemàtica en aquest context, però el fet que els psicòlegs, els científics conductivistes, etc., els tecnòlegs de Silicon Valley intentin saber la manera de convèncer-nos d'estar sempre connectats, una mica com el joc, no? Com la ludopatia, s'inverteixen molts diners per dissenyar les tecnologies que maximitzin aquesta sensació. Això és el que volia dir. És a dir, que aquesta és l'experiència, però a més volen que sigui així. I podrien idear-los i maquinar-los de manera molt diferent. Em sap greu, no et volia interrompre, però era un punt que volia apuntar-hi alguna cosa. No, ja esperava que ho fessis, sí. Doncs molt bé, intentaré aclarir el que deia. No dic que la tecnologia sigui neutra, però, per exemple, la banda ampla, els píxels que tenim a cada pantalla, és a dir, tot el que s'hi afegeix, no? Com es van creant les xarxes socials, tot aquest complex psicològic, industrial de Silicon Valley, doncs, evidentment, són més capes més, no? I algunes són tòxiques, i això sí que no és neutre. Jo parlo dels dispositius en si, des del punt de vista de l'arquitectura cultural que nosaltres anem vestint. I crec que aquí ens equivoquem, anem força errats. Podríem dir, en la vostra opinió, que el temps és l'espai en què tot es creua, és a dir, la política, les finances, l'ecologia, la nostra vida social. És a dir, per què el temps és tan central en la nostra vida? És aquesta cruïlla? És a dir, quines són les qüestions més bàsiques que ens hi juguem amb el temps? Per què té aquesta importància en la nostra vida, tant particular com col·lectiva? Comences tu, Cal, o...? Sí, contesto jo. Com que no som al costat, és difícil donar-se la paraula. Bé, és un tema una mica lateral, però sí que voldria dir que la democràcia és un procés molt llarg, no? Li has de dedicar temps. Que la ciutadania doncs, pugui dedicar temps per reflexionar sobre la mena de societat que volen i la mena de tecnologia que volen, són qüestions temporals importantíssimes. És a dir, el temps té tota aquesta connotació política i vivim en una època en què, com deia abans el Cal, la velocitat, ens centrem tant en això, a prendre decisions com abans millor, els polítics ens diuen, no?, que sempre són circumstàncies extraordinàries i, per tant, hem d'anar agafant dreceres i prenent decisions ràpides, doncs que aquest discurs el que ens està dient és que si no aprofitem al màxim la recerca, el desenvolupament, la tecnologia, la Xina ens passarà al davant, no? Sempre hi ha aquest discurs al darrere, que anem en contra de la idea que el temps el necessitem per reflexionar, deliberar, debatre i prendre decisions. Jo crec que el temps ocupa un lloc central d'aquesta acceleració de la política i que és força negativa. Sí, jo hi estic del tot d'acord. Em sembla que el temps és tan sols un element que impregna tot el que fem. És a dir, de vegades potser en som molt conscients i d'altres gens. Potser acabem entenent-ho molt després, quan ja hem paït una experiència, fins a quin punt el temps era important. És a dir, que són aquestes capes o aquests punts de vista que portem a les nostres experiències humanes de la mateixa manera que la bellesa o l'estètica. És a dir, que també forma part de tot el que fem. Em sembla que el temps, en aquest sentit, doncs és un leitmotiv, un motiu comú en tot el que fem, pràcticament, no? En gairebé qualsevol experiència humana. Parlàveu de democràcia i de política. Fins a quin punt penseu que la velocitat de les xarxes socials està influint la política que veiem pràcticament arreu del món? Amb tots aquests polítics que fan servir Twitter i Facebook i Instagram com a canals per connectar-se immediatament amb els seus públics i els seus votants. I sovint doncs, s'obliden, no?, d'aquest procés deliberatiu més lent que pràcticament qualsevol democràcia necessita.
La veritat és que és una de les coses que més m'amoïna, una de les tendències culturals més preocupants ara per ara, que és aquesta hiperacceleració de la informació, sobretot en l'esfera política i social. I crec que ho estem presenciant a temps real amb les eleccions nord-americanes i el que ha passat just després d'aquestes eleccions. Jo parlo com a periodista, per tant, en aquest sentit, sí que tinc una admiració eh, pels mitjans i pel fet de traslladar informació enorme. I sé el que ha passat en la meva esfera, que és el periodisme dels darrers 10 anys. Avui dia, en aquest món, és molt més important ser el primer. Ser el primer que no pas encertar la informació que dones. I, per tant, el que s'ha de fer és notificar i no tant informar. Em sembla que això està generant una situació en què la gent la manipulen molt fàcilment i, per tant, no poden entendre realment què és el que està passant. Ni tan sols poden identificar què és el que més els interessa, perquè a grans trets els estan manipulant. Aquesta és la realitat. Abans es deia que una mentida pot viatjar arreu del món abans que la veritat es pugui calçar les sabates. Doncs és una mica el mateix, no? Les mentides són molt ràpides, hi ha molta desinformació. No m'agrada aquest terme de notícies falses o de fake news perquè tenen una connotació molt clara, per tant l'aparto, però sí que senzillament mentides, enganyifes i propaganda, això sí. I fins i tot en els darrers 2 o 3 anys, diria, ha acabat doncs, sent importantíssima i guanyant la partida. Crec que això ens hauria de fer por del que presagia, no tan sols per a la democràcia, sinó per a qualsevol mena d'interacció social, per la cultura, per tot. Al principi, quan vaig començar a escriure sobre la lentitud i el moviment slow, etc., no veia que la política fos un problema en aquest sentit. Però comparo els polítics de llavors i dels d'ara, no? Que sempre es preocupaven doncs, pel proper cicle electoral o el proper congrés. I això s'ha accelerat moltíssim, s'ha precipitat. Abans ens centràvem, des del periodisme, en els empresaris. No? I ara veiem que aquesta reticència que hi havia ha canviat. Ara és la política la que està patint les conseqüències d'aquesta rapidesa, no? Perquè crec que és molt, molt més insidiós en comparació amb les empreses. Bé, en aquest sentit, podem parlar de quina mena de regulació oficial per part de les autoritats hauria d'haver-hi, no? Perquè sí que és veritat que és un tema que s'està parlant força, sobretot a l'hora de moderar continguts, que és com se'n diu, no? Facebook, per exemple, té les seves pròpies normes. Té un consell que el que farà és supervisarà com moderar aquests continguts, no? I aquesta mena d'autoregulació doncs és evident que no resoldrà la qüestió. Jo estic totalment d'acord amb en Cal quan diu que aquests anys s'ha accelerat. És a dir, què hi farem amb totes aquestes grans empreses que tenen tant de poder i que començaran doncs, a encarregar i a destriar els continguts que apareixeran a les xarxes de manera semblant o diferent a la que han fet els mitjans tradicionals? Aquí hi ha un camp que s'obre que és enorme i que afectarà la democràcia. Per tant, estem del tot d'acord. És qüestió d'on es concentra el poder. Si es concentra en tan sols un grapat d'empreses i fins a quin punt tenen poder sobre nosaltres, doncs això és el més important. Quan hi ha competència al mercat, moltes d'aquestes empreses acaben fusionant-se o canviant de mans i, per tant, és un entorn en què s'hauria de regular aquesta mena d'interaccions. Jo crec que en gran part dels debats se centraran en això i no tant en la política americana, crec jo. És veritat que ara que tenim les grans empreses tecnològiques que campen una mica com volen, com si això fos l'antic oest, doncs acaba generant una distopia del gran monopoli, no? Com les grans utopies literàries. És a dir, que encara és més perillós ara perquè està enverinant aquesta cultura i lloc en què realment intercanviem idees i hauríem de ser molt més àgils i atacar-ho. No sé com, però com deies, hem de trobar segurament un lideratge potser en Europa. Un exemple tan sols. Va ser el 2016, em sembla, que França va aprovar una llei que atorgava a la ciutadania la possibilitat de pagar els telèfons quan no estiguin treballant, no? Per poder desconnectar. Sembla un petit pas, però a l'hora de la veritat està marcant un límit. Està dient fins aquí la meva vida privada, fins aquí la pública. I a nivell internacional, als Estats Units, hauria d'haver-hi un moviment semblant. No sé exactament com es traduirà, però no ho podem deixar al lliure mercat perquè, evidentment, doncs,
ja està destrossat, si més no el que coneixem. Sí, voldria també introduir la noció de gènere, perquè quan parlem dels horaris, de l'ús del que fem del temps, sempre hi ha aquesta qüestió del desequilibri entre homes i dones, i des del feminisme també s'ha tractat, que és un dels meus temes, no? Per tant, no puc evitar parlar-ne. Amb aquesta reforma horària que s'està promovent a Catalunya, les estadístiques ens diuen que per cada home que treballa a temps parcial hi ha 26 dones que també treballen a mitja jornada. Per tant, no és una qüestió voluntària. En l'organització del temps hi ha un factor clau que és el gènere. Hi ha un seguit de desequilibris. No sé si podríeu dir-ne alguna cosa sobre això. Sí, em sembla que és una cosa que s'ha anat intensificant molt més durant la Covid-19, no? Hi ha moltes feministes que avui escriuen sobre fins a quin punt aquests confinaments han estat tan desequilibrats sobre les dones per tota la feina de casa, d'ajudar els nens en l'educació a distància, el fet que la canalla passi tant temps a casa. Això no apareix després a les estadístiques, però és evident que hi ha hagut moltes més dones que han hagut de renunciar a una feina remunerada, a ocupar-se a tota la part d'educació dels fills, i moltes estan perdent la feina i assumeixen tot un seguit de tasques de cura no remunerades. Sabem que això passava als hospitals també, que de manera desproporcionada doncs, hi havia moltes més dones que treballaven en aquests entorns ocupant-se de cuidar dels malalts, no? I després tota la part més domèstica, que també passa en paral·lel. És a dir, jo intento ser una mica optimista, però potser, en part, si més no, veurem un repartiment una mica més equitatiu de les feines de casa a mesura que la gent passi més temps també en el seu entorn domèstic. Però, evidentment, hi ha tota aquesta feinada domèstica i de cura de la família doncs, que fins ara és així de desequilibrada. Uh, jo crec que el fet que més persones passin més temps a casa ha anat empitjorant aquesta visió, sobretot durant aquesta pandèmia. Doncs sí, crec que estem arribant una mica al quid de la qüestió que abans apuntava la Judit en la seva presentació, que és aquest terme del poder. És a dir, gran part de la nostra experiència temporal es redueix a això, al poder, a qui el té, a qui l'ostenta, no? I si tu tens poder sobre el teu propi temps. I això és el que ho canvia tot. És a dir, la gent que no té aquest poder són els que tenen la sensació que no controlen gens el seu dia i controlen tan poc el seu temps que acaben doncs, fent pipí en una ampolla mentre van conduint pel cotxe, no? És a dir, que el tenen programat exactament les pauses per anar al lavabo. És a dir, estem parlant de la gent que està a la base de la piràmide temporal, de la seva dedicació temporal, i no poden controlar res del que els passa. Qualsevol mena de debat sobre poder reconnectar amb el nostre temps personal, natural, fer un ús més saludable del temps, tot això ha d'abordar i ha d'intentar lluitar contra aquestes estructures de poder inequitatives. I el tema del gènere entre homes i dones doncs, és un exemple claríssim. No? Per moltes dècades de feminisme que hagin passat, doncs no tan sols a Espanya, a Catalunya, arreu del món, els homes sempre se'n surten en la seva. Per tant, això formarà part també de les coses que haurem d'anar destriant i entenent a mesura que donem més temps o més poder sobre el temps a la gent, perquè va lligat una cosa de l'altra. I és una qüestió que fa por a les nostres societats, però continua existint aquesta injustícia, aquesta jerarquia. Sí, en aquest sentit també, una de les coses que jo intento defensar és el valor que atorguem a les cures, no? A l'assistència, no tan sols en el sector remunerat, hospitalari, sanitari, sinó també al no remunerat. No? Hi havia un programa a la BBC o a la ràdio en què deien que l'economia s'ha de recuperar, no? Com ens reconstruirem després de la pandèmia i quines coses haurien de captar la nostra inversió en el futur. Doncs això no és tan sols aquest país, passa arreu. El govern diu doncs, que invertirà diners en les infraestructures clàssiques, la construcció, és a dir, llocs de treball masculins, on eren els diners, i fins ara doncs, els economistes ens han demostrat que tota la feina assistencial, els professors, els hospitals, si s'invertís més aquí, generaria més llocs de treball i seria més positiu per a l'economia. És a dir,
estaríem recalcant quin valor volem donar a la societat del futur. Fins i tot pensant en l'economia, tot això té un factor important de cara al futur. Ja que parlem d'aquesta dinàmica de gènere, potser és una anècdota, però senzillament com un comentari addicional a això que diem dels confinaments. Jo he llegit moltes notícies a la premsa, però també és una cosa que coneixem per tema personal. Totes les aplicacions per lligar, Tinder, no? Han canviat totalment. Eh, Ara estan obligats a fer-ho tot molt més lentament, no? Poder xerrar més amb aquella persona per Zoom, quedar per sopar quan es pugui. És interessant, no? Perquè hi ha un munt de dones que estan dient doncs m'agrada molt més així. És a dir, que crec que torno a controlar una mica més la dinàmica, la velocitat, el ritme per anar doncs, festejant amb l'altra persona. És un procés que abans de la Covid-19 els homes, les dones, tant se val, hi havia una pressió per ràpidament uns missatges, trobem-nos, pim-pam, i després de les relacions sexuals s'ha acabat. No, ara hi ha una mica més de festeig tranquil, pausat, i a qui li agrada més? Doncs en general a les dones. Per tant, potser aquí alguna cosa en traurem de positiva de tot això. És a dir, que ens està redefinint el ritme del festeig. No estic dient que això només agradi a les dones, potser a tothom, però en especial sembla que les dones en sortiran amb una mica més de poder i potser una mica més d'alegria també. Bé, jo el que suggeriria és que dediquéssim aquests últims 10 minuts que tenim a parlar del futur, si us sembla, perquè puguem reflexionar sobre aquesta idea de la quarta revolució industrial, no? Quan pensem en la robòtica, en la intel·ligència artificial, que ja són aquí. És a dir, que no és una cosa realment futurística, sinó que són fenòmens ja presents. Podríeu dedicar-hi unes paraules? És a dir, com penseu que aquests avenços tecnològics acaben tenint doncs, una repercussió sobre l'organització social i horària? Doncs, Judit, segurament el que digui no et sorprendrà en aquesta qüestió. Jo he defensat públicament de tenir doncs, col·lectius més diversos dins el disseny tecnològic, dones i altres col·lectius. A menys que realment aconseguim una representació més àmplia, més diversa entre aquells que dissenyen les tecnologies, doncs no estarem defensant i integrant uns valors comuns en aquestes tecnologies. Jo crec que existeix un discurs força exagerat sobre què és el que ens aportaran aquestes tecnologies tan avançades. Com suposo que tothom sap, l'assistència digital sovint ve impregnada dels grans tòpics de gènere de tota la vida, però em sembla que d'una manera potser encara més profunda és que si no podem confiar en l'energia que Silicon Valley està dedicant a les aplicacions, a les xarxes socials i a totes aquestes tecnologies, és pur màrqueting. Penses que és així? Doncs potser hauríem de reconfigurar la recerca i el desenvolupament, oblidar-nos de la part militar i centrar-nos en unes tecnologies que milloren la nostra qualitat de vida i que ens ajudin a repensar aquest progrés tecnològic. És a dir, no quedar-nos perplexos davant de, com deia en Cal, la gran velocitat tecnològica i entendre que no sempre el més ràpid és el millor. És a dir, si pensem, per exemple, en la feina que fem en domèstica, assistencial, les tecnologies ens haurien d'ajudar doncs, a facilitar la nostra tasca. Hi ha tot un seguit de maneres en què podem tenir una millor relació entre tecnologies i persones i l'ús que en donem. I, per tant, en aquest sentit, hi ha tota aquesta defensa sempre de l'automatització. Parlant del tema dels robots a les llars d'avis. Bé, doncs també vaig treballar en una llar d'avis a Holanda, als Països Baixos, i van posar un robot i es van trobar que allà la gent explicava més la seva vida al robot que no pas a les persones, fins i tot als seus familiars. O sigui, tot aquest tema dels robots i la intel·ligència artificial no és ni tot negatiu ni tot positiu, hi haurà molts matisos de grisos i tot raurà al final en el que deies tu, com ho dissenyem, què fiquem,
què posem a les receptes. No hem de caure en els vicis i en els prejudicis de tota la vida. Hem d'obrir la ment a l'hora de dissenyar aquests algoritmes, aquests materials que cada cop estaran més presents a la nostra vida. Hi ha una altra cosa. Es parla molt, i sovint es parla massa, del fet que la intel·ligència artificial ens prendrà la feina i ens deixarà sense. I si és així, doncs o potser s'ha acabat, ja podem plegar, o bé ens convertirem en una societat del lleure i haurem d'anar lents, sí o sí. Jo sospito que més aviat serà una cosa combinada. És a dir, eh si se'ns ho endú una part de la feina, encara no ens traurà la part de creativitat. I malgrat això del robot als Països Baixos, la part social l'haurem de posar nosaltres en general. Potser quan jugarem a la taula de pòquer del futur haurem d'apostar per la banda d'això, de la part creativa de la vida i la resta deixar-la córrer. Però en fi, tot això són jocs de ciència-ficció. La bola de cristall no la tenim, però jo confio, sóc un optimista i confio que hi trobarem una solució. És, molt positiu rebre una nota d'optimisme. Una darrera pregunta. Ha estat molt interessant, però tot ha anat molt ràpid també i, se'ns acaba el temps. La darrera pregunta és sobre el futur i aquesta societat postpandèmica. Penseu que aquesta pandèmia ens ajudarà a tenir usos més racionals del temps i una millor organització del temps? Penseu que serà o fins a quin punt penseu que serà una societat més lenta? I què en penseu del futur en un moment en què tot sembla negar-lo? El canvi climàtic, la idea de la crisi econòmica, és a dir, tant la idea del futur com l'esperança que es pot posar en què la pandèmia aporti canvis positius. Sí que hi ha una cosa que m'ha fet sentir més optimista. A Gran Bretanya s'ha parlat molt més dels treballadors clau. Mm. Hi ha hagut com una transformació profunda, respecte a quines són les feines que es consideren més valorades. Tinc problemes amb el govern britànic actual, en tinc molts, però sí que han generat un debat sobre qui són els treballadors clau a la societat i qui no ho són. Potser dedicar-te a les finances, per exemple, no és tan important com a la infermeria. Jo m'hi agafaria una mica a això, perquè això crea una una agenda que ens indica quines activitats valorem i quines no. Ens permet començar a pensar en un futur diferent. Una altra cosa, Silicon Valley sempre ens ha fet creure que podem predir el futur, que aquestes tecnologies, entre altres coses, ens permeten predir el futur. I aquesta pandèmia ens ha servit per pensar que, per molt bones que hagin estat aquestes tecnologies, no han pogut predir aquesta situació. Per tant, hem de començar a pensar ara en quina mena de societat volem viure ara i com aprofitar al màxim la situació en què estem ara. Però, en fi, ara que acabi el carn també. Bé, hi ha algunes coses. Hem passat molt de temps en ciutats molt silencioses, se sentien els ocells, no se sentien tants motors. Si el món necessita resetejar-se, diguem, tornar a arrencar, doncs potser pot haver estat una novetat útil. També s'han posat molts més carrils bici, la gent anirà més a velocitat més humana i més lenta, i això no marxarà, i això ho podem aprofitar i construir-hi. I després, amb això de la pandèmia, tothom tancat a casa, tots confinats, evidentment molts aspectes, moltes facetes negatives, però han recuperat un cert control sobre la manera de parlar, de treballar, perdó.
És a dir, si estàs treballant a casa, no estàs contínuament rebent trucades controlant a veure què fas amb el teu temps. No és el cas de tothom, però a moltes persones els agrada disposar d'aquest control del seu temps i no perdre el temps en desplaçaments. Ara que es pot tornar a l'oficina, hi ha molta gent que diu: "No, jo hi aniria un cop o 2 cops a la setmana i prou". O sigui que canvia la perspectiva. Es comença a perfilar una cosa més noble en molts sentits. Eh, Bé, moltes gràcies per aquestes observacions tan interessants. Ens heu deixat amb un seguit d'idees de gran interès que esperem continuar debatent al llarg d'aquesta setmana, d'aquesta setena setmana dels horaris. Moltes gràcies a tots 2 per aquesta conversa i us desitjo un debat, molt interessant, tot plegat i el millor. Gràcies, gràcies. Gràcies.